Hola. Doncs mira, ens trobem a la Festa de la Ciència de la Universitat de Barcelona i anirem a fer un petit tast d'un taller de l'aplicació RiuNet, una aplicació per telèfons mòbils que us permet saber la qualitat ecològica dels rius. I una de les parts importants d'aquesta aplicació és conèixer la fauna invertebrada que viu als rius i que ens informa de la qualitat de l'aigua, perquè alguns d'aquests animals són més sensibles i altres són més tolerants a la contaminació. Anem a veure un primer cas on hem posat els animals que hem trobat en un riu. Veiem que tots són més o menys iguals, de color vermell, donen voltes, i alguns bé més petits, si us hi fixeu, de color verd, altres que serpentegen encara més finets, i aquest tan gros amb aquests anells, aquí el veiem millor. Anem a veure el riu 2. Al riu 2 veiem un altre tipus d'animals, aquests que porten una caseta feta de pedres, que la construeixen ells mateixos. Si us hi fixeu, hi ha altres tipus d'animals per aquí amagats, com aquesta que s'està amagant sota una fulla, un altre amb un cap molt gran, i alguns altres animals amb petites casetes. El que us volem preguntar és, fent servir l'aplicació RiuNet o anant a la pàgina web riunet.net, quin creieu que és el riu que presenta una millor qualitat de l'aigua? Fem servir aquests bioindicadors. A veure si ho sabeu esbrinar. Fins aviat!